Hola, amics i amigues. Avui és el dia en el que jo em jugue la quarantena. Puc continuar tenint una quarantena més o menys agradable com fins ara, o pot esperar-me una tortura. Per què? Perquè avui és l'aniversari de la meva dona, que ja és mala sort que m'hagi coincidit la quarantena amb l'aniversari, perquè si ja és difícil encertar-li en una situació normal, tu imagina't en les condicions, en les circumstàncies en les que estem. De moment, jo estic ficant tot el que puc de la meva part. Per exemple, estic fent-li un pastís. Vaig a preparar-li un pastís de poma, que vosaltres direu, és perquè és el seu favorit? No, l'he triat perquè és de dificultat baja i perquè entre els ingredients no inclou el rent, no porta levadura, perquè és que no sé què collons passa, que no se troba ara rent en els supermercats. Ara el rent és com la búsqueda del càlid sagrado, és com aconseguir un ultra raro dels superthings, que és que teniu fills, sabeu molt bé de què collons estic parlant. I de moment puc dir una cosa, que de dificultat baja res, perquè mireu això, que he organitzat, quines línies concèntriques, que és pràcticament hipnòtic mirar-ho això, i mira a mi com està quedant-me. Això és normal, que no puga jo ni fer unes línies concèntriques en la poma. És que he començat bé, però ahir hi ha hagut una curva. Jo no entenc com van poder fer les línies de Nazca, ixes que es poden veure des de l'aire, i jo no puc ni organitzar un pastís de poma en unes pomes alineades. És que jo no ho entenc. Bé, al final tenia uns problemetes i ha hagut de vindre la meva dona a ajudar. És normal, És que no tallava bé el gabinet, no tallava bé. Mira cómo es la foto. Esto no es lo de la foto, Jenny. Che, es que ni ducharme puedo. Mi maldito cumpleaños. Mira. Y así dejarlas caer, yo también sé dejarlas caer. Bé, arriba el moment d'embolicar el regal, i una cosa que m'agrada d'esta quarantena és que posarà a prova la famosa frase de que allò que compta és la intenció. No ha caigut jo en el tema del paper de regal. No passa res, perquè afortunadament trobo que a totes les cases de tot el món existeix una mena de bossa com esta on es guarden els papers de regal, segur que també la teniu vosaltres, papers de regals de sobres d'altres anys i d'altres eventos. L'important és donar-li-ho així. Si li ho dones així, ràpid. Si li ho dones així, ràpid cola. Mira, si és que pareix que estigui fet aposta, si és que pareix una fantasia de color, és que a mi me pareix que està super original. Ja està, el regal. I ara li fica ahí, felicidades. Hòstia, el moño de veritat, El moño pareix que porta dalt del cap un flandul. Ahí que m'ha destacat un flandul. Voilà, mireu que bonico, tople de globos, per favor, tople de buffet, però si pareix el cumpleaños d'una colegiala. Que xulo. Mira, ja que ells ahí estan, els meus fills, que no han fet res, cara a la maquineta. Bé, doncs ja ho tinc tot, tinc la decoració, tinc la torta. Hòstia. Torta. Hòstia. La mare que m'ha parit. La mare que m'ha parit. La mare que m'ha parit. Que no s'entere. Ai, mare. Ai, mare. És que, hòstia puta. Ja està, jo no diré res. Conga, vine així. Ràpid, afanya't. Sigues, corre com el viento. Neteja ahí totes les campalles, per favor, que no se note. Que no se note. Afanya, que està a punt de de la dutxa. Afanya't. Bé, amics, jo ho he de deixar així. Afortunadament tinc més regals. A banda de la taladradora tinc més coses, però ara he de parar el vídeo. No puc continuar perquè heu vist que m'ha sorgit un xicotet inconvenient. La torta. Demà ficaré la segona part. Que passeu un molt bon dia. Desitgeu més sort. Està tot, ho jugué tot en una taladradora. És l'únic que ho pot salvar. Ai, a ningú que li